hi ha qui encara creu en la idea que la dada mata el relat. És a dir, que si repetim moltes vegades les xifres que assenyalen les injustícies del nostre temps, la gent es despertarà del son, com la Blancaneus, i s'adonarà que cal fer la revolució. Les dades les tenim, la raó sembla que també, però el canvi no arriba. I sembla que avui en dia tothom mira cap a una altra banda i intenta sobreviure per tirar endavant. Nosaltres avui ens preguntem, pot ser que encara que cada cop que siguem més pobres el món ens empenyi a seguir vivint per sobre de les nostres possibilitats? Pot ser que sempre paguen justos per pecadors? Per parlar d'un tema tan gruixut com és les desigualtats i, sobretot, per posar en comú formes de revertir-la, avui ens acompanyen dues persones més que encertades. Per una banda, el periodista David Fernández i per l'altra, Aziz Faye, membre de Top Manta. Benvinguts i moltes gràcies per venir. Nosaltres som la Jana i la Indi i avui estem molt contentes de fer aquest directe amb vosaltres un episodi de Com dir-t'ho, el podcast de l'Escola Guillem Agulló, en aquesta jornada que organitza el Projecte Lliures. Què tal? Esteu bé? Com esteu? Com estem? Molt bé, tot i que jo estic una mica amb grip, però us aviso per no... No passa res, ho tirarem endavant. Estem tots igual, em sembla, Però, tot i últimament. així. Vull dir, una passa heavy. Doncs comencem. El passat 19 de juny, la Generalitat de Catalunya va presentar el seu informe anual de l'estat de l'economia. Les dades informen que l'economia està revifant, que el PIB va en augment cada any, que estem assolint rècords històrics d'ocupació i que som un dels motors de creixement a Europa. Segurament tots heu vist, aquests són els titulars que els mitjans han anat recollint aquestes setmanes, no? Però, spoiler, sembla que tot això no es trasllada en el nostre dia a dia, no? No. El fet és que els assalariats cada cop vivim pitjor. De fet, el 12% de la gent que treballa, de la gent que té un sou, avui en dia és pobra. David, hola. Com s'explica aquest decalatge? Doncs s'explica, bona tarda a totes i a tots. Bona tarda a totes i a tots. Ja ho heu explicat molt bé, com dir-vos-ho. No? Que fins i tot ja és la Cambra de Comerç, no els que estem avui aquí, ni la gent de Lliures, és la pròpia Cambra de Comerç de Barcelona la que reconeix que ja fa molt de temps que el creixement econòmic s'ha desacoblat del benestar social. És a dir, que ens deien aquella teoria o aquell miratge de les engrunes, no? Que si tot anava bé alguna cosa cauria als de baix, això està completament esbardat. I ara, a més creixement, més desigualtat, més precarietat, més pobresa, més exclusió social i segurament perquè estem sota un model econòmic bastant desbocat, no? On la concentració de poder i riquesa doncs, se sustenta sobre l'exclusió, si ens posem una mirada global de les grans majories de la humanitat, però també sobre una creixent desigualtat dins del pretès no ric i aterrant al nostre país, que és Catalunya, doncs les dades són les pitjors de les darreres dècades, amb un 30% a les portes de l'exclusió social i amb només un 33% de la societat vivint en el que s'anomena patrons de plena integració social, que no significa ser ric, significa tenir accés a la salut, a la cultura, tenir un entorn social potent, tenir descans a l'estiu, estem a les portes de l'estiu, un 30% dels catalans i catalanes no es podran permetre ni una sola setmana de vacances fora de casa, no? Però el problema és un model, precisament, és un problema de model, no? I que cada cop hi ha molta més desigualtat i fins i tot tenim aquesta nova realitat que és el de la pobresa assalariada en el dia ahir mateix, no? On dues germanes de 54 i 64 anys s'han suïcidat el mateix dia que el preu del lloguer per segona tornava a batre rècords històrics. Però problemes polítics, hi ha problemes de voluntat política, perquè la desigualtat no és fatal ni letal, sinó que és fruit de decisions polítiques que tenen impactes econòmics i socials. Sí, o sigui, és cert que estem creixent, però al final en un model que només beneficia uns pocs mentre ens anem polaritzant, no? Vull dir, això crec que es veu bastant cada dia. Justament també, segons aquest mateix balanç econòmic, també l'arribada de la població migrant ha estat un dels motors que ha sigut clau per aquest creixement en llocs de treball que comentàvem abans. I de fet, dels quasi 200.000 llocs nous de treball que es van crear durant el 2023, 6 de cada 10 els van ocupar immigrants. Llavors, Aziz, què li hem de dir a la gent que encara pensa que la població migrant, i obro cometes, ens està traient els llocs de feina? Aviam, jo començaria dient que moltes de les feines que estan fent les persones migrants són treballs, són feines que la gent autòctona no vol fer o està només dissenyat per les persones immigrants. No? De fet, quan sento jo que necessitem migració per ocupar certs llocs de treball, després els llocs de treball que ens estan dient són
recollir frutes, cuidar gent gran. No vull dir que són treballs que no són dignes, però estic dient que són feines que la gent d'aquí només vol que ho faci una persona que ve de fora. No? Però tot i així, jo crec que el que hem de fer és buscar quan sentim aquests discursos de l'extrema dreta, no? Venent com presentant les persones migrants com lladres, no? Que venen aquí a treure la feina o a ocupar la sanitat, etc. Realment, si ens fixem en les dades que ens diuen els experts, el percentatge de les persones migrants que arriben és un percentatge molt petita, no? O sigui, que no pot ser que això sigui una amenaça per la població. Si estem parlant, no me'n recordo, potser tu m'ajudaràs, però estem parlant d'un percentatge molt, molt, molt petit, no? I per tant, jo crec que aquí el que falta realment és com a voluntat per part dels esquerres, no? De com abordar aquests discursos, no? Aquests temes socials, sobretot la migració, el problema social, com resoldre aquests problemes. No? Perquè molts cops el que estem veient és posar la mà dura, o sigui, la persecució, en el cas del col·lectiu manté, o sigui, quan parlen de resoldre la venda ambulant, què ens diuen, no? Ens envien la policia, la persecució, etc. I això no resol res. Nosaltres venim aquí amb ganes de treballar, però topem amb la llei d'estrangeria que ens impedeix aquesta feina, no? I per tant, qui surt perdent al final? No només estem perdent les persones migrants, sinó també aquest mateix país està perdent. I això qui l'ha de defensar? No és una lluita només de les persones migrants, sinó també tothom hem de fer front a aquestes polítiques que al final ens està esclavitzant a tothom. Això que acaba de dir David Fernández, de que al final les persones catalanes no arriben al final de mes, qui té la culpa? Si creuen que són els immigrants, s'equivoquen. Això és el sistema que realment ens està esclavitzant a tothom. Per tant, això ho hem de tenir tots en compte, és una lluita molt important de canviar aquest sistema el més aviat possible. Sí, Aziz, tu de fet formes part de Top Manta, no? Que és un dels projectes que va ser beneficiari del programa Lliures, de fet, i que no només fa roba, sinó que també impulsa campanyes de conscienciació antiracista. De fet, ahir vau presentar la col·lecció que segurament moltes persones d'aquí ja haureu vist, Barça o Barzac, que és l'expressió que utilitzen els senegalesos abans d'emprendre el viatge cap a Europa en una embarcació precària i que vol dir Barcelona o mort, arribar o morir en l'intent. No sé si m'equivoco. La campanya parla de la migració forçada que ha convertit el mar Mediterrani en una fossa comuna amb més de 30.000 morts des del 2016, però també de la dificultat de viure dignament un cop arribes aquí. No? Llavors, creieu que és possible aturar aquesta roda i sobretot també el més important, no? Com podem millorar la vida de les persones migrades que arriben a Catalunya? Jo crec que canviant el sistema, aquest sistema, o sigui, no podem avançar sense canviar aquest model, el sistema en el que estem vivint. El que està passant aquí està per nosaltres, en aquest sentit, està des del nostre país. Perquè si no fos per aquest sistema que ve de les nostres terres saquejant els nostres recursos, deixant-nos sense cap possibilitat, cap futur, nosaltres què faríem? Estaríem a les nostres terres, treballant les nostres terres, intentant fer avançar el nostre país. Però és que com que no és així, nosaltres ens veiem com a única opció per aconseguir un futur, arribar a Europa, que de fet és aquesta imatge que ens han deixat des que ens han donat independència, doncs això de que l'única cultura vàlida, diguem-ne, és la cultura de l'Occident, no?
ens ho ensenyen en les nostres escoles, al país, al final, la jove que no troba feina, doncs sonya amb arribar a Europa. No? I això, què passa? Jo crec que per canviar això, responent a la teva pregunta, jo crec que necessitaríem que les persones d'aquí també siguin conscients de que quan diem frena la migració, doncs això també frena aquests recursos que l'Occident està robant des dels nostres països i donar-nos l'oportunitat també d'aquesta riquesa pugui servir per la persona que vivim allà. No? I què passa? Doncs això està passant mentre estan saquejant les nostres terres, ens han impedit aquests viatges, circulació, que segons la Declaració Universal dels Drets Humans, totes les persones tenim drets a circular lliurement, però en el fons això només són drets per les persones europees, occidents. No? Per què? Perquè la persona europea pot viatjar a qualsevol moment a Àfrica, venir a Senegal, fer el que vulgui, no? Només comprant el bitllet, però nosaltres per venir aquí doncs ens han de demanar un visat amb uns requisits que són impossibles d'aconseguir. No? I això ens estan dient doncs, que totes aquestes vies legals segures estan tancades. Quines vies tenim per poder viatjar lliurement? Doncs al mar. I doncs, quan diem, mira, me'n vaig perquè ara no tinc cap futur aquí, la meva família que depèn, que nosaltres com a jove som com l'única solució per les nostres famílies, la solució econòmica, diguem-ne. No? Si un pare es jubila, doncs l'única esperança que té és el seu fill o filla que està buscant la feina, que està treballant. I això tu com a fill o filla, si no tens feina, doncs clar, això et genera una frustració que al final acabes dient Barça o Barsaq, és el que estem dient aquí, que passi el que passi, jo vull arribar a Europa. Arribar o morir a l'intent. No? I això és el que ens està empenyent al final acabant d'agafar aquest viatge tan perillós. I un cop aquí ens topem també amb aquestes traves que el mateix sistema que expulsa el nostre país també aquí ens impossibilita la vida. És que, moltes gràcies, però a més amb això que deies de l'extrema dreta, que al final les dades, si ho mires, és molt petit, però que es magnifica molt pel discurs. Al final l'extrema dreta, una de les seves grans eines ha sigut el marc de la inseguretat per escampar l'odi contra la població migrant i a més aprofita que a Catalunya som una nació minoritzada per agitar la por al voltant d'una suposada substitució ètnica. A més, malgrat que els esforços dels col·lectius antiracistes de posar el focus en les veritables causes de la fractura social, sembla ser que el discurs xenòfob cala en espais cada cop més amplis i, de fet, molts de nosaltres, per més que ens hagi sorprès, coneixem una persona que, encara que fos independentista i no ens ho esperéssim, ha acabat votant un partit d'extrema dreta. Llavors, per què creieu que funciona tant l'estereotip que vincula la immigració i la delinqüència i creieu, per altra banda, que l'argumentari antiracista s'ha de renovar? Sí, David, si vols començar tu. Jo començo pel final. Jo crec que sí, els arguments sempre s'han de renovar. Les realitats són canviants. Ningú ens diria fa un any que Meloni està governant a Itàlia i que Marine Le Pen està a punt de guanyar les eleccions a França, però la mirada necessàriament ha de ser llarga. Abans deia que l'ha de matar el relat, jo no ho tinc tan clar. És més, ja deia Einstein que és més difícil desintegrar un àtom que un prejudici. Però si no ens volem creure el que ja sabem, tenim un problema, i un problema greu. Perquè, com bé deia l'Assís, si avui anéssim a Ponent i veiéssim qui recull la fruita dolça, o anéssim a les càrniques d'Osona, qui està als escorxadors, o veiéssim el negoci brutal del turisme a la ciutat, quan cobren les Kellys per netejar habitacions escarada a 2 euros l'habitació, o qui pedala a la ciutat perquè tots siguem feliços, entre cometes, ens donem compte que hi ha una certa cultura colonial i imperialista del nostre benestar. No volem assumir sobre qui i sobre quins cossos es fonamenten el nostre benestar en un món terriblement injust i desigual. I creure que això acabarà bé és ser més utòpics que els que volem canviar les coses. Jo crec que també al fil del que deia l'Assís, que ja són molts anys,
al món, jo crec que la fractura més important que hi ha al món no és cap més que la que veurem aquest estiu, des de la nostra perspectiva, que és la brutal i radical diferència entre ser turista o ser migrant. No? I qui vulgui marxarà cap al sud, als llocs més exòtics del món, a fer-se els seus selfies, sense cap mena de problema, i els altres es deixaran la vida al Sahel, al desert o enmig de l'aigua a la Mediterrània. Ara, l'onada reaccionària és brutal i també s'ha de dir que també el món occidental s'ha sustentat sobre el colonialisme, que encara no ha acabat, una altra cosa és que hi hagi independències formals, i sobre un racisme que és estructural i que és una de les tensions fonamentals amb el sexisme també i amb el classisme, perquè ja no és només contra la xenofòbia, també estem en una època de porofòbia, la por als pobres, i aquí tothom té por, els rics de perdre el que tenen, les classes mitjanes de davallar i els pobres de quedar-se com estan. I en societats, que és molt inútil dir no hem de tenir por, en societats que ja estan travessades i atemorides per pors múltiples, però pensar que la culpa la té el més vulnerable, el més explotat, el més escanyat, és, a part d'un acte de deshumanització, és un acte de crueltat i de covardia. I jo crec que aquesta és una de les tensions fortes que vivim en la nostra societat. Però en relació al món i en relació a casa nostra, a les perifèries, a les 242 zones del nostre país, especialment a l'àrea metropolitana, entre el Besòs i entre el Baix Llobregat, on es concentra la desigualtat i la pobresa, i on entre la Trinitat Vella i Pedralbes, en 11 quilòmetres, hi ha 10 anys d'esperança de vida menys. És paradigmàtic això que dius perquè, sobretot arran de la publicació del llibre de l'Anna Pacheco sobre el turisme hoteler, una cosa que a mi em va xocar molt era aquesta poca consciència de classe o si més no, com la consciència de que tothom es considerava classe mitjana quan semblava una mica que les condicions no apuntaven cap a la direcció, no? No sé què en penses d'això. Sí, de fet fa poc hi ha hagut diversos mitjans que han treballat sobre aquest concepte i que han fet enquestes fins i tot perquè tu posis les dades dels teus ingressos anuals i que t'ubiquis com a classe, i tothom es pensa que és classe mitjana i pràcticament tothom és classe treballadora, i a més amb una classe mitjana que cada cop s'aprima més. Aquestes dades d'abans que us deia d'un país com el nostre esbarlat per la desigualtat, que funciona a 3/3, un 30% exclòs, un 40% pràcticament a precari i un 30% integrat, resulta que, especialment en les ciutats, a més, que és on fa metàstasi la desigualtat, el diner ha entès perfectament que les ciutats és el nostre gran negoci. I avui, segurament, per exemple, en aquesta ciutat, la gran plusvalua de beneficis, allò que en diuen caiguts del cel, ja no és el món del treball productiu, és l'habitatge. És a dir, la gent es deixa l'espatlla, les mans i el cos per treballar, però el problema del salari és que l'habitatge és caríssim i que s'està enriquint cada dia en aquesta ciutat. Els grans robatoris es continuen perpetrant des dels grans palaus. Això continua sent així i no ha canviat. I com deia la pel·lícula de Don't Look Up, ens obliguen a mirar a baix. Tenim 8.000 presos a Catalunya? Sí, tenim 8.000 presos i preses. I el 70% d'ells estan a la presó per delictes contra l'ordre socioeconòmic en el nom oficial i per delictes contra la salut pública, és a dir, drogodependències i desigualtat. Doncs la batalla real és contra les causes, no contra els efectes. Sí, de fet, volíem parlar d'aquestes idees que dius ara, que estan bastant recollides a l'últim llibre que vas publicar, El no robaràs, que forma part d'un dels 10 manaments de l'editorial Fragmenta i que també creiem que té molta relació amb la feina que fa Top Manta i també el projecte Lliures, que al final és assenyalar un sistema que ofega els de baix mentre es fa la vista grossa amb els de dalt. Llavors, una mica tu ja has dit, aquest oxímoron que ens adverteixen que et vigila que et robaran la cartera i no miris massa cap amunt, que també t'estan robant els bancs, els fons voltors. Llavors, us volíem preguntar, com per acabar una mica aquesta tertúlia, com per on creieu que es comença a canviar la mirada, de començar més a mirar cap a tot arreu i no tal. I també quines accions diàries hauríem de revisar. Si començo jo, així acaba a les 6, que ho farà molt millor. Jo crec que, si em diguessis per on començar, et diria per no col·laborar amb la injustícia. I sobretot, com diria un gran estimat amic, que és l'Imanol Zubero, que un dia va dir no col·laborar i sobretot no col·laborar tant,
perquè si ens fixem quan col·laborem cada dia, doncs ens espantaríem. No esperar, sinó esperançar-nos i sobretot retrobar-nos, perquè la crisi del neoliberalisme, que són molts anys, el que més has parlat és el vincle social comunitari i el pensar que això és la llei de la selva i que tots hem de lluitar contra tots, i això és una autèntica, no? És una distopia, però ja vivim en una distopia. Per tant, refer el vincle social comunitari, que és el que també s'intenta fer des de Lliures, i després que no hi ha més terreny alliberat que la nostra vida quotidiana. I avui, en comptes d'anar a comprar una multinacional roba, teniu aquesta samarreta, que és la que han presentat avui, o tenen una Sandelem, però també en el nostre consum quotidià podem fer moltíssimes coses. El mateix Imanol Zubero deia en una assemblea fa poc aquí al novembre, deia, en aquest món privilegiat tenim dues coses, el vot i la targeta de crèdit, i en veritat això canvia moltes coses. I si estàs en una cooperativa de consum, aquí en aquest barri de la Vilagràcia, que n'hi ha 24, estàs salvant la pagesia. I si no estàs a Endesa i a les grans elèctriques, que van guanyar 6.000 milions de beneficis nets l'any passat, no estàs alimentant el monstre, pots estar som energia. I si no estàs a la banca ordinària, que va guanyar 26.000 milions d'euros en una època tan difícil com la que estem vivint, i estàs a la banca ètica, no estàs alimentant això. O sigui, en veritat podem fer molt més del que ens diuen, però jo crec que la mirada precisament és retrobar-nos i mirar qui tens al costat, amb ganes de construir en comú i amb ganes de no pensar que és un enemic, perquè al final el racisme sempre el posa al color del diner. Agis, si vols afegir alguna cosa? És que res a afegir, perquè jo crec que ja ho ha dit tot, però és veritat que aquesta solidaritat és també imprescindible a l'hora d'impulsar aquests comerços locals, el cooperativisme. Jo crec que fa poc no hi havia tant cooperatives com avui en dia. I això és la solidaritat. Nosaltres, quan vam aprendre molt a l'inici, abans del 2015, abans del naixement del sindicat, nosaltres què fèiem? Doncs veníem al carrer, cadascú per separat, i això després de cop i volta ens donàvem compte que som molt dèbils, quan cadascú vol fer la seva lluita així individualment. I això, al moment en què ens hem decidit organitzar-nos i que cadascú miri pel seu company, no per si mateix, ens hem vist que hem pogut fer front a totes aquelles moltes traves que ens havien posat al nostre camí. Vam poder aconseguir, per exemple, abans que era superdifícil aconseguir un contracte de treball, que és el que ens ha demanat la llei d'estrangeria per poder regularitzar la situació. Un cop hàgim organitzat el nostre col·lectiu, fins ara hem pogut regularitzar més de 200 persones. I clar, jo de fet, gràcies a la nostra organització, vaig poder regularitzar la meva situació. Jo vaig portar aquí 13 anys sense poder trobar ni un contracte. Només la llei d'estrangeria em demanava 3 anys, però amb les identificacions policials, totes les dificultats tancant el CIE, les deportacions, em van deportar 3 cops, em van tancar el CIE 5 cops. Doncs tot això, al final, impedeix aquest arrelament social que t'estan demanant, perquè has de netejar tots aquests antecedents. Però, clar, gràcies a aquesta, diguem-ne, unió que s'ha fet, doncs ens ajudem mútuament i això facilita molt la feina. I això és el que hem de transmetre a tothom, a totes aquelles persones que pensen que tenen por de perdre-ho tot, doncs que miri com pot aportar per un futur més sostenible, una societat més sostenible, no de manera individual. I creiem que si fem això podem avançar conjuntament. Totalment, no? A vegades també, si només mires cap endins et penses que el canvi no és possible i en realitat, com veurem avui també, hi ha moltíssimes iniciatives contrahegemòniques que estan lluitant a través de l'associacionisme i les estructures populars com a revertir totes aquestes estructures opressores i que demostren que sí que és possible el canvi, si és això, si mirem al nostre voltant i també vull dir com creiem una mica en això i, com has dit tu, plantejar-nos si volem col·laborar o no amb les injustícies. Doncs moltes gràcies als dos, ha sigut molt interessant i també gràcies als nostres oients, tant al públic físic com la gent que ens escolta des de casa. Això és Com dir-t'ho, el podcast de l'Escola Guillem Agulló. Moltes gràcies. Merci.